L'any 1587 ja se sabia que la Terra no era plana, però quedaven encara molts misteris per descobrir. Vastos continents per explorar i mars per navegar, amb el perill de trobar-se éssers de fantasia. Així va pintar el món conegut el cartògraf italià Urbano Monte, amb tot luxe de detalls. I atenció, perquè entre els noms de les ciutats de la península Ibèrica s'hi troba Tortosa. Tortosa era la cinquena ciutat poblada de Catalunya, tenia una importància demogràfica i comercial important, i a més, a l'estar cavall entre Barcelona i València, era, durant segles va ser el nucli urbà més important entre Barcelona i València. És aquest l'any en què, curiosament, per exemple, se funda la taula de canvi de Tortosa, que era un banc municipal que es crea, que crea l'Ajuntament per administrar les finances millor. La gràcia del mapa és que situa Tortosa en aquest context mundial. La gràcia és això. O sigui, hi ha altres mapes de Catalunya, altres mapes d'Europa, havia sortit, evidentment. És un detall curiós d'aquest mapa mundi únic, la Tàbola Quinta, que just acaben de reconstruir i digitalitzar els experts de la Universitat Nord-Americana de Stanford. Monte va pintar el seu globus terraqüi en 60 làmines pensades per enganxar-se en una esfera gegant. Seria el mapa antic més gran que es conserva. Pensem que és el segle dels grans descobriments geogràfics, de la primera volta al món, de que si ja es delimiten les costes d'Àsia, d'Amèrica, d'Àfrica, i evidentment el que fa aquest senyor és posar al dia la informació del moment. El mapa es pot consultar en alta resolució i de forma gratuïta al lloc web de David Ramsey, un cartògraf britànic que té una col·lecció de més de 150.000 mapes de totes les èpoques i racons del món.